Doncs molt bon dia. Quart dia de la novena Universitat de Montblanc. Gràcies per ser aquí. Avui tenim el Víctor, també un assidu a universitat i un activista i un col·laborador amb Nova Història. Ell és llicenciat en Història i Geografia. Ja ha fet diferents treballs i ha treballat en profunditat autors d'aquesta Espanya castellana que ens ha xuclat molta cosa. La urraca d'avui potser pot entroncar una miqueta i ampliar el que va explicar ahir en Lluís Roldán, i jo penso que no us adormireu. Víctor, tu mateix, si t'has acabat de presentar... Però vaja. No, només afegir una cosa que m'han fet observar, que en el meu currículum brevíssim, que el devia enviar jo, perquè no vaig posar que faig des de fa 5 anys un programa a la televisió que es diu La clau de la nostra història, i que cada setmana estem fent un programa d'uns 25 minuts que modestament haig de dir que està bé, perquè no tenim cap mena de recurs econòmic ni tècnic ni res, o sigui, anem amb una sabata i una espardenya, però aconsegueixo una cosa que jo vaig considerar en el seu moment que era important i segueixo pensant que ho és, que és de poder explicar amb claretat des de la perspectiva nacional catalana tota una sèrie de fets de la nostra història que queden completament esborrats, amagats, etc. etc. No? Bé, i enllacem ja amb la xerrada d'avui. La reina Urraca de Castella era la Peronella? Ho era? Perquè, clar, ens expliquen una història d'una urraca que estava per allà, horrorosa, a més, després els historiadors castellans diuen pestes d'aquesta reina, no? I, en canvi, nosaltres des d'aquí no en sabem absolutament res, i, en canvi, el que tenim és una Peronella pobreta, una nena petitona, que la casen, oi, pobrissona, amb el comte de Barcelona, gran poder fàctic, per resoldre un problema de l'Aragó. I per fer això van a buscar, i ara estic fent el resum molt sintètic del que va explicar el Lluís ahir, que és la versió, diguem-ne, oficial, van anar a buscar el pobrissó, un altre pobre desgraciat, monjo de Tomeres, la Quinta Pinya, perquè sortís d'allà i fes un nen, un hereu pel regne, el gran regne d'Aragó. Ara veurem com tot això són tot mentides, una darrere l'altra, però sí que hi ha una cosa que voldria dir, bueno, en diré dues o tres prèvies. La primera us l'he ja escrit aquí perquè considero que és molt important. El Maioles ja fa temps que va dir això, i jo m'ho vaig apuntar perquè és absolutament cert i ho hem de tenir en compte sempre. O sigui, quan parlem d'història de la península Ibèrica, sempre hem d'anar a aquesta referència, que és això mateix que diu la història real dels nostres personatges l'haurem de buscar a Castella, moltes vegades. Per què? Doncs perquè han estat usurpats aquests personatges i, com passa amb en Colom i l'empresa americana, doncs clar, no entenem res, perquè tot passa a Castella, aquells grans mariners, grans navegants, grans almiralls, grans tal, que no havien vist el mar en sa punyetera vida, però que se'n van a Amèrica i fan la gesta nàutica més important de la història de la humanitat. Naturalment, no eren castellans, no eren extremenys, no eren leoneses i no eren res més que catalans, però amb barretina i tot, com ja hem estat estudiant i certificant amb 50.000 proves els que fan aquella empresa. Bé, doncs com aquella empresa, tota la resta. I això pot semblar impossible. Doncs bé, podria ser-ho, però resulta que és la realitat. La segona observació que volia fer és que la història l'han escrit els homes, no només els vencedors, que això ja ho sabíem, no, els homes, bàsicament. No n'hi ha d'historiadores. Ara hi ha quatre noies ben intencionades que estudien història, s'avorreixen, suposo, perquè és un avorriment total, el relat històric oficial, el constructe aquest immens que s'ha fet i es fa constantment dels fets, teòricament, de la història. Quin problema hi ha amb això de les dones? Doncs que el poder, durant tota l'edat mitjana, i això vol dir l'alta edat mitjana i la baixa edat mitjana, estem parlant de molts segles, era un poder compartit i especialment rellevant en el cas de la nació catalana. In extenso, és a dir, tota l'Occitània, que vol dir més la Provença i Gascunya, i tota la nació catalana hispànica, diguéssim, el Principat de Catalunya, l'Aragó, i després serà el País Valencià, etc. I tot l'imperi català, sempre aniràs veient de forma recurrent
com la dona té un paper molt rellevant, molt més del que els llibres ens estan intentant inculcar. Per tant, dos, podríem dir-ne dos eixos, dos paràmetres, dos vectors, si voleu dir, per entendre la història. El tema de que ens han deslocalitzat, és a dir, tot el que vam fer nosaltres no ho vam fer nosaltres, ho van fer ells, els castellans, suposadament, i això també els aragonesos, en fi, ja. Per l'Aragó, Catalunya no existeix, és un misteri, això, no? Però no existeix. I les dones no existeixen. I clar, això és fals, és mentida. Això ve del Concili de Trento, finals del segle XVI, en el que l'Església Catòlica, Apostòlica i Romana, per combatre els dissidents, que eren bàsicament els prínceps alemanys, prínceps electors, la majoria d'ells, de l'emperador, i amb això incideixo en la tercera cosa que volia dir, per combatre això, creen aquesta mena d'ideologia absolutista, centralista, controlada fins a l'extrem, i per aconseguir això, l'única solució que hi ha és eliminar les dones, perquè eren les que manaven. Perquè la potestas i l'autoritas, que són les dues bases del poder, una és evident que la detenta la dona, perquè és la que legitima la dinastia. Estem parlant del poder, Clar, qui té el fill? La dona. Qui pot dir, escolti, aquest és el rei? És la seva mare. Tot el més són trons. Per tant, era molt important controlar ideològicament aquest assumpte i l'única forma, eliminar les dones. Llavors ho fan, i ho fan d'una manera escandalosa, perquè les conclusions del concili aquest de Trento, de l'any 1563, són horroroses. O sigui, és una de les pitjors coses que s'ha fet, diguéssim, en l'elaboració d'idearis polítics i de control del poder, no? Bé, tot això s'ha de tenir en compte per entendre el que aniré intentant, perquè és molt difícil, intentant explicar avui amb aquesta estona que tenim i que compartim i que us agraeixo, diguéssim, que l'hagueu volgut compartir amb mi. Plantejament, bueno, suposo que ja ho heu llegit una miqueta, però és això, vull dir, l'aparició d'aquest suposat regne d'Aragó confrontat al regne de Pamplona, que és el regne important. Quin és l'origen del llinatge real d'Aragó? Que és precisament els comtes de Ribagorça, i aquí entraríem, que són comtes de Ribagorça, comtes de Pallars, comtes d'Urgell i comtes de Cerdanya. Són els grans comtes, a part, a costat de els Berenguer, que són els comtes de Barcelona, però que tots ells, són socis en el negoci de crear una Europa unida, una altra vegada, començament del segle IX, dia de Nadal de l'any 800, Aquisgrà, 400 comtes, que són els representants, comte vol dir comitat, encarregat, l'encarregat de controlar el territori. D'acord? O sigui, els comtes, la feina que fan és controlar el territori. Aquests 400 comtes amb l'emperador nomenen, elegeixen Carlemany com a emperador d'aquest nou projecte d'una Europa unida, el Sacre Imperi Romà Germànic. D'acord? Dues llengües en aquella època a Europa, dues llengües importants, el català i la llengua germànica. Tot el més, per allà. Però català, i tenim un document de l'any 844 que ho certifica claríssimament, i la llengua germànica. Bé, en aquest context, és clar que Catalunya té un projecte compartit amb una part d'Europa, que és aquesta part que considera que el poder s'ha d'exercir d'una manera més planera, no tan, diguéssim, absolutista, això de Tolosa. L'altre gran sobirà que hi ha a la península Ibèrica és el comte de Barcelona. I aquí ara haig de fer un altre excurs, perquè és que si no, no s'entén res. D'on li ve la sobirania al comte de Barcelona? Doncs ni més ni menys que de l'Imperi Romà. O sigui, el Baix Imperi, quan arribem al segle V, que hi ha hagut una crisi enorme en tot l'imperi perquè no poden sostenir tot aquell artefacte polític militar
que significava el control des de Lusitània fins a l'Anatòlia, allò era impossible de controlar si no hi inverties un munt de diners en defensa militar i en tot això. Què fan? Pues que això provoca uns processos inflacionistes molt forts que s'arruïna tot l'imperi. És el que ens passarà ara, eh? D'aquí 15 dies ja començarem un altre cop amb aquesta historieta. Per què? Perquè falsifiquen, o sigui, fan diners, fabriquen diners. Per pagar tot això, per pagar les legions, fabriquen diners, fabriquen diners, fabriquen diners. I clar, què passa? Pues cada vegada tots més pobres. Perquè clar, la riquesa és la mateixa. Per tant, si la reparteixes d'una manera que consisteix en anar pagant militars en comptes d'anar assistint a la població, aviat serem al mateix punt, eh? Anem cap aquí. Bé, la legitimitat, en aquest cas, representada per Gala Placídia, que és mare, germana, dona i filla, encara em deixava això, d'emperadors romans, es casa amb el Milites, el cap militar dels gots, que es diu Ataulf. I a l'any 415 decideixen crear la capital occidental de l'imperi, d'aquesta fase final de l'imperi, a Barcelona. No a Tarragona, que ho havia sigut des de feia 700 anys, o 600. A Barcelona. Per què? Doncs perquè a Tarragona hi havia masses buròcrates, masses capellans, masses interessos polítics creuats, i van dir, no, escolta, deixem-ho estar, perquè el que hem de fer ara és massa important per quedar-nos allà al mig de totes aquelles misèries. Anem a Barcelona, que és una ciutat molt ben defensada per les muralles de l'any 294, que són les muralles famoses, la muralla romana de Barcelona, que encara la podeu anar a veure, eh? No és tan bonica com la tenen aquí a Montblanc, però encara es conserva i està tota dintre, eh? Està tota. Bé, aquesta legitimitat de l'any 415 perdurarà per damunt de l'entrada de diferents pobles a la península. Em referiré només al cas dels musulmans, perquè són els musulmans, perdó, els sarraïns, perquè són els que potser marquen una mica més la diferència pel tema religiós, pel tema no sé què, pel cultural, etc. Però seguirà una constant amb això. Per tant, com deia ahir el Roldán, els senyors que baixen cap a la Gòtia a reconquerir aquests territoris no són aliens al país. Són ciutadans hispanoromans, són gots, descendents dels gots, i són, en definitiva, els senyors de la terra, de tota la vida, per dir-ho així, no? Els que manaven, que són senyors de la terra i sobretot són senyors de la guerra. Eh? Són militars, eh? Són gent que defensen el territori a bufetades. Bé, aquest intent de continuïtat en el famós Regne d'Aragó fent aquesta operació de la Peronella resulta que és fals. O sigui, no és veritat. Això no va passar. Això només va passar en els llibres. I ara jo intentaré explicar-ho una miqueta. Eh? És molt complicat, però ho intentaré explicar. Clar, la primera cosa que t'alerta és la intervenció constant d'Urraca i d'Alfons VI, reis de Castella i Lleó. Hauria de dir de Lleó, perquè Castella tampoc no existia, en els afers aragonesos, entenguis aragonesos, catalans, aragonesos, etc., sí, d'aquest territori. Una unió, diguem-ne, del Principat de Catalunya i el Regne d'Aragó en una confederació d'estats, que era una singularitat, però que es deu precisament a aquesta cultura política d'emperador, comtes encarregats, sobiranies compartides, lleis pactades, que és el model català, forma part d'aquest moment polític en el qual es decideix aquesta unió de dos estats. I finalment, això jo ja no hi puc entrar de cap de les maneres, però potser l'any que ve o l'altre, o quan tingui una mica de temps per estudiar-m'ho, podem parlar de qui era aquest famós Alfons VII, emperador, i quina feina va fer concretament en la seva època. Bé, sí. Jo dic aquí que com que els problemes a resoldre són molts i els posicionaments dels cronistes, tot i que segueixen una troncal, eh? Sempre hi ha un cànon que sempre, eh? O sigui, no se'l salta ningú,
subratllant el protagonisme dels castellans i sempre anant, diguéssim, disminuint el paper dels catalans. Bé, hipòtesi de treball de la investigació que he fet jo. La meva hipòtesi és que Peronella, la comtessa de Barcelona, pel seu casament amb Ramon Berenguer IV, com tothom sap, a la vegada, a l'ensems, era la mateixa persona que a Lleó és la reina Urraca. Aquesta és la meva hipòtesi de partida. Aquesta reina ho és de Lleó, ho és de Galícia, també ho serà de Castella. Amb qui? Amb el rei Alfons VI, que jo sostinc, ja en vam parlar una mica l'any passat d'aquest tema, que era l'alter ego, un alter ego del rei Alfons I el Bataller, rei d'Aragó i de Pamplona. Va, si es pot demostrar que Alfons VI era Alfons I el Bataller, els hi has fotut de cap per avall tota la història d'Espanya. Perquè a partir d'aquí, tot, diguéssim, ells ho basen en això, en explicar que aquest rei Alfons VI, que va ser el gran, segons ells, el gran rei de la Reconquesta, etcètera, doncs, bueno, ara veurem qui era aquest rei, perquè és que això, com a versió, diguéssim, oficial, no s'aguanta. Grinyola, però ningú s'ha vist encara de trasbalsar aquest cànon, per més increïbles que semblin els seus postulats. Jo dic, després d'haver llegit la muntanya de cròniques que en parlen, haig de dir que ho entenc, que la gent no s'atreveixi a trencar aquest cànon, perquè és que ho has de trencar tot. O sigui, ja no és allò de dir, no, és que en Colom era català, o que la Teresa aquella era català. No, escolti, perdoni, això és una anècdota. La categoria és que aquesta gent s'han apropiat de la història de la nació catalana, l'han reescrit de dalt a baix i ens fan veure galet, directament, perquè no hi ha res del que t'expliquen que sigui veritat. Fins que jo no vaig llegir amb una paciència de Job les 10.000 pàgines de la història crítica d'Espanya d'aquest senyor que es diu Joan Francesc Masdeu, començament del segle XVIII, jesuïta ell, no ho vaig veure que tot això és un constructe. Perquè d'entrada no ho veus. És que, clar, d'entrada et quedes amarat a dintre d'un cúmul de dades i de coses i llibres i cròniques i cronicones i relats i tots, com que tots van amb la mateixa línia, tu al final dius, no, sóc jo el que estic equivocat. Doncs no. Doncs no, perquè si ho llegeixes bé, ja te n'adones que t'estan dient que allò no va de veres, que allò és un relat artificiós. Qui, diguéssim, va començar aquest relat d'una manera sistemàtica i rigorosa? Un senyor que es diu Sorita, Jeroni Sorita, un aragonès, diguem-ne, que treballava a les ordres de Felip II. I aquest senyor rep l'encàrrec de dir, escolti, perdoni, tot això que ens heu explicat fins ara, tot això ja ho pot canviar, perquè això s'ha acabat. 1561, Madrid, la capital, Villa y Corte, capital del nou estat castellà, que fins aleshores no havia existit, a descriure una història perquè ens entenguem, la nostra història, no la d'aquests catalans, no, la nostra. Per escriure la seva, que no en tenien, doncs agafen tot el que poden arreplegar i aleshores surt el que surt. No? Bé, seguim. Com que s'ha de començar per algun lloc o altre, comencem per la Peronella. La Peronella és una reina, aquí estaríem a la Gran Enciclopèdia Catalana, a la que li dediquen dos paràgrafs, dient molt poca coseta. Podeu anar llegint, suposo que podeu llegir, es veu? Sí. Val. Però jo voldria destacar, sobretot, un parell de coses. Un, que aquesta reina té dos fills que es diuen Pere. Dos. Un que suposadament és mort, i un altre que continua, que és viu, però que a tots dos els hi posa Pere. I és el primogènit. Primogènit, Pere. El segon gènit, és a dir, el germà segon, és Ramon. Però curiosament, aquest Ramon li acaben posant Alfons, li canvien el nom. I els historiadors diuen, home, sí, perquè així feien contents els avis aragonesos, el Ramir i tota aquella colla, doncs estaran molt contents de que aquesta
de que aquest fill, diguéssim, de la Peronella es digui com l'avi, com els avis, vaja, no. L'avi, no puc dir encara l'avi, però els avis. La segona cosa que crida molt l'atenció d'aquesta petita, diguéssim, referència a la reina Peronella és que els aragonesos la induïren a retirar-se de la governança. És a dir, estan dient, hi ha una reina, però la deixem de banda, perquè aquí el que ha de manar és el comte, el príncep Ramon Berenguer. I l'última cosa curiosa és que alguns historiadors li donen, i ara veureu, el nom d'Urraca. Mira que és lleig aquest nom, eh? Li donen el nom d'Urraca. Va, anem a veure. Jo tinc la mala costum, el mal costum, per dir-ho bé, d'anar-me a mirar sempre, quan estic buscant algun personatge, l'enciclopèdia Espasa. Per què vaig a l'Espasa? Perquè l'Espasa és una enciclopèdia que recull tot el coneixement fins als anys 30, podríem dir 40, del segle XX, d'una manera aprofundida, bé, ben documentada. I a més no està a internet. No han volgut que l'enciclopèdia Espasa estigués a internet, cosa que és un empipament, perquè tinc a casa mig biblioteca que m'ocupa l'Espasa, però bueno, és igual, ja està. Però és molt interessant mirar-se l'Espasa perquè et diuen coses que no diu ningú més i et donen referències bibliogràfiques que no trobes enlloc més. Bé, per exemple, us llegiré textualment el que diu l'autor. Diu, en tanto que ella crecía en gracia y en virtudes, era solicitada su mano para el primogénito de Castilla, Sancho el Deseado, y conducida a aquella corte con objeto de efectuar dicho enlace. Allí le trocaron el nombre por el de Urraca. Toma castaña. Toma castaña. Va, dius, si resulta que aquesta senyora, quan és a la cort castellana, que no existia, era la cort del rei de Lleó, en tot cas, si és qui va anar. De nena, vull dir, de nena. Li van canviar el nom. Per tant, ja ens ho diuen ells mateixos. Aquesta senyora que a Barcelona es diu Peronella, a Lleó, o a Zamora, o a Valladolid, o a Toledo, es diu Urraca. Perfecte. I una altra cosa interessant de l'Espasa és que diu, després de documentar amb molt detall tot el tema de com fan els tractes amb Ramon Berenguer, que per cert, qui pacta el matrimoni entre la princesa aquesta aragonesa i el comte de Barcelona és ni més ni menys que Guillem Ramon de Montcada. Xocatesa, no? Sí, clar, què hi fot el Guillem Ramon de Montcada intervenint com a persona que està precisament ordenant o promovent, diguéssim, aquest enllaç matrimonial. Bé, la tercera cosa que s'ha de dir, jo em refio que aneu llegint, eh? Si algú no llegeix des d'allà darrere, sisplau, veniu aquí davant, perquè és que hi ha molta lletra avui, molta lletra petita, que es diu. La tercera cosa és que en el testament, quan mor l'any 1162 Ramon Berenguer IV, no figura la seva esposa com a reina propietària del regne d'Aragó. Tot allò que ens diuen que Petronila, la reina, el comte era un no ningú, però la reina era la... Vale, sí, però no. Resulta que la reina, no, en tot cas, diguéssim, no era important en aquest sentit. No surt ni en el testament. Això sí, Ramon Berenguer li dona, em sembla que li dona un comtat o no sé què li dona de com es diu això, de Besalú i alguna cosa més. Bé, una altra cosa que hem de començar a fer la gimnàstica, per no perdre'ns del tot, és que hi ha en la datació dels fets històrics de la corona castellana es fa servir un calendari, que és el calendari d'August, el calendari d'Octavi August, que és 38 anys, comença 38 anys abans que el calendari de Julià o Gregorià, després,
que és el calendari que comença amb el suposat naixement de Jesucrist, Jesús, aquell nen Jesús, allà a la cova, 25 de desembre, curiós, penso que ja ho has explicat tu ahir, això. Bé, doncs aquest decalatge que hi ha de 38 anys és el que ens despista i el que permet fer moltes manipulacions ràpides, o sigui, aquest és aquest, doncs aquest és aquell, doncs no. Però com que va movent-los 38 anys amunt, 38 anys avall, segons el calendari, perquè les notícies històriques del Principat de Catalunya i en general de la nació catalana es fan amb el calendari julià i les castellanes amb el calendari d'August. Tinguem-ho present, això. El nom. Peronella, Petronila, Petrona, Perona, podríem dir també, Urraca, la qüestió del nom. I ara agafeu-vos a fort, perquè resulta que en tots els documents importants dels arxius catalans no surt per enlloc que aquesta senyora es digui Peronella. La senyora es deia Urraca. Val? Llavors la tenim, però bueno, a tort i a dret, no? A les gestes no es designa mai amb el nom de Peronella, etcètera, etcètera, no? I va sortint. Si busques, per exemple, també les fonts a Roderic de Toledo, també, Suscepit autem filiam nomine Petronam, quae poste adicta fuit Urraca, és a dir, primer li van dir Petrona, després Urraca. Però sobretot se la coneix per Urraca. Això ho anirem veient ràpidament amb diferents documents. Per exemple, aquí vull fer una observació. Diu, essent el cronista que parla de la vida i obres de Ramon Berenguer IV un contemporani, malauradament les gestes d'aquest príncep, així com els afers de Provença, perquè és comte de Provença també, són extremament resumits i la successió dels esdeveniments és trastocada. Trastocada, t'ho diuen ells mateixos, és a dir, una cosa que va passar l'any 2022, doncs la col·loquen el 2014, és igual. I aleshores amb això el relat que et fan és molt coherent, però no és veritat. És a dir, han trastocat els fets a partir dels seus interessos, que en cada cas i en cada moment són diferents. I aquí també voldria fer un petit excurs, molt breu, per entendre fins a quin punt els catalans portem malament això de la història. I és això que està subratllat en vermell. Diu, és exacte d'afirmar que, obeint les ordres del papa Celestí III, Amfós, el rei Amfós, Amfós es refereix precisament al rei Alfons II de Catalunya, segon d'Aragó, primer de Catalunya, el Casp, fill de Peronella i de Ramon Berenguer. Diu que al capvespre de la seva vida va voler reunir, atenció a això, totes les forces cristianes de la península per combatre els musulmans. Va deixar el seu reialme, va fer pelegrinatge a Sant Jaume, és a dir, a Santiago de Compostela, i va recórrer al nord-est de l'Espanya predicant aquesta mena de creuada. I fot un interrogant. Diu, el paper del rei d'Aragó haurà estat exagerat i malgrat el testimoni categòric de la gesta, aquesta aventura és dubtosa. Home, jo em trec el barret i el foto al foc. Com es pot ser tan ruc? I aquesta burrícia l'arrosseguem de fot segles. Com es pot ser tan ruc si tens documents que t'estan dient el teu rei Alfons està lluitant a les Castilles contra el moro? No, això no. I està pactant a Galícia. Què estan pactant? Què estan fent els nostres reis i els nostres comtes i els nostres capitostos, diguem-ne, per aquelles terres? Doncs estan fent el que han fet sempre des de l'Imperi Romà, que és controlar la Hispània Citerior, la província, anava a dir la més gran, em sembla que és la segona, de l'Imperi Romà. És la feina dels comtes de Barcelona. Qui són els comtes de Barcelona? Els hereus dels reis de Tarragona. Que l'any 415, com he dit abans, decideixen posar la capital a Barcelona per més seguretat militar i per més
més pràctic de gestionar l'assumptor, que allà a Tarragona masses capellans, masses històries. Aquests senyors són els que tenen la legitimitat per controlar aquest territori. I amb això està pactat, hi ha els documents corresponents amb Roma, per dir-ho així, quan no existeix un emperador. I si existeix un emperador, a costat de qui estan els comtes de Barcelona? De l'emperador. Es digui Carles Magny, es digui Lluís el Piadós o es digui Pepito Pérez. Estan allà. I són els comtes de Barcelona, junt amb els Hohenstaufen, em sembla que eren, els dos, diguem-ne, nuclis, dos llinatges més importants que sostenen aquest model de governança. A Germània, a Alemanya, encara el tenim, els Lenda, tots els estats aquests alemanys, són hereus directes d'aquesta concepció confederal de la política i de la governança, sobretot. Que nosaltres siguem tan talossos, no es pot dir d'una altra manera, que quan els nostres comtes fan aquesta funció de reis, de controlar el territori de tot el que era l'antiga Hispània Citerior, que era el territori que tenien encarregat de controlar i que han de, diguem-ne, expulsar més o menys a l'amorisme, que diuen ells, perquè han ocupat els espais de poder i que això no pot ser perquè això els hi costa d'això, doncs allà estan ells. I aquí s'hauria de fer una altra apostila molt important que ja la vaig dir i la vam comentar al final de la xerrada de l'any passat, que és la diferència d'opinió entre com fer això respecte a la família Berenguer, que són els comtes de Barcelona, i la resta dels comtes. Comtes d'Urgell, comtes de Cerdanya, comtes de Ribagorça, i comtes de Pallars, que són sobirans, també reconeguts directament per la monarquia carolíngia. Seguim. Aquí podríem anar mirant, però això ja m'ho salto, diferents llibres en el que va sortint això de Petrona, es va dir Urraca, etc. Doncs quants d'aquests? Parlem de la Urraca. Aquí la tenim, molt ben dibuixadeta. No és que sigui molt guapa, segons aquesta foto, però no està malament. I què fa aquesta senyora? Urraca primera de Lleó. Neix el 24 de juny del 81, mor el dia 8 de març del 26. Reina de Lleó i de Castella. Filla d'Alfons VI, de Lleó. I la seva dona, Constança, de Borgonya. Quan mor el primogènit, Sanç, a l'any 1108, Urraca és nomenada hereva del reialme. Aviso. A l'Aragó, en aquesta època, hi ha un rei que es diu Sanç, que és fill de Ramir, primer, pare d'Alfons el Bataller, Pere, primer, i el famós Ramir II, que és el rei inexistent, des del meu punt de vista. Podeu anar llegint, més o menys, el que explica el coneixement, diguéssim, bàsic de lo que és aquesta Urraca, reina de Lleó. Anem a mirar alguna coseta més. Un dels fets que sorprèn més del regnat d'Urraca és que quan mor Alfons, el pare, el suposat pare, diguem-ne, la casen amb un altre Alfons, Alfons I, el Bataller. I penses, hi ha un cronista que diu, és que el desgraciado reinado de Alfonso I lamentablement es va enamorar de la reina Urraca, es van casar i això va ser la desgràcia de Castilla i de León i de tot, perquè aquesta reina era una qualquiera, que diríem, una liviana, feia de tot, perreries. Sorprèn, perquè que hi hagi una unanimitat tan gran respecte a tots els cronistes que parlen de la corona castellana i dels regnes, de Castella, Castella, Lleó, Galícia, etc. Tots tiren pestes contra la reina Urraca. Això, dius, és estrany, perquè normalment la gran reina Maria de Molina,
les grans reines de Castilla, doncs aquesta no, aquesta és la pesta. Va. Seguim. Ara, en aquest punt, vaig pensar, fem un supòsit. Fem el supòsit de que la reina, aquesta urraca, reina de Lleó, sigui una princesa catalana. Només és un supòsit per veure què passa. I què em trobo? Doncs que hi ha una urraca, amb aquest nom, filla de Ramir I, el rei d'Aragó. No de Ramir II, el monjo, no, de Ramir I. Hi ha un decalatge, evidentment, de temps, però si us hi fixeu, sumeu els 38 anys aquells que jo us deia i anem a parar més o menys a les dates de la vida de la Peronella Urraca, comtessa de Barcelona. Dic més o menys perquè quan donen la data de naixement d'Urraca de Castella, Lleó, diuen més o menys va néixer, més o menys, o sigui, no donen cap data de naixement. Peronella més o menys sí que donen una data més segura, però en el cas d'Urraca no. Cosa que ja fa sospitar de que o no va existir o no era la que ells deien. Una cosa que em diverteix molt d'aquesta urraca Ramírez, filla de Ramir I, és els seus avis, Sants III de Pamplona, Ansa Oibarcoa, una iaia, i l'altra iaia, Sansa d'Aibar. Clar, aquí no se n'han adonat que Ansa o Ibarcoa i Sansa d'Aibar és exactament un sinònim, un escrit en castellà i l'altre escrit en basc, doncs literalment és un sinònim, no són dos iaies, una en va tenir, que era d'Aibar i es deia Sansa. Bueno, després, si tenim temps, parlarem una mica d'aquest Sants III de Pamplona, que també té molta tela. Pel que fa al naixement de Peronella, doncs, que diu que va ser l'any 1137, que moria el 73, totes dues haurien viscut poc, relativament, uns 38 anys, pocs, no arribaven a 40. I si traiem 38 anys, diguéssim, el testament que fa Peronella, anem justament a l'any que va morir Urraca. Per tant, fent aquesta petita operació aritmètica, caiem de seguida en el calendari de la reina Urraca. Seguim. Aquest exercici em va portar a una de les descobertes més sorprenents que m'he trobat en aquesta recerca. Perquè van apareixent personatges. Per exemple, aquesta urraca de Castella i Lleó, 1133-1189, filla bastarda, això és un altre concepte important, perquè clar, quan no saben com situar-la, són bastardos, i sense pal·liatius. Una vegada quasi que em vaig barallar amb un guia perquè eren tots tan bastardos que li vaig dir, escolta, tu estàs explicant la història del teu país o ens estàs fotent aquí una gòfia? Perquè, clar, tots bastardos, tots eren uns desgraciats, uns no ningús. Escolta, però a tu et paguen per dir això? Perquè, clar, a mi, si me'n vaig a Barcelona i començo així, aviat se m'acaba la feina, Bueno, es va quedar de pedra aquell paio. No se n'havia ni plantejat les bestieses que deia, no? Bueno, és igual. Amb aquesta, a costat d'aquesta n'hi ha una altra, que la vaig trobar també, que em va cridar l'atenció, que és la esposa de Ramiro II de León. Hòstia, hi apareix un Ramiro II, però a León, no? I aquest, més antic, naturalment, perquè ells agafen la història per falsificar-la i les tiren com un xiclet. És a dir, allà on hi ha un Ramir, doncs en surten dos, tres, quatre, és igual, Ramiro primero, segundo, tercero, és igual, però van estirant, fins que arriba Masdeu i els diu, escolta'm, això no pot ser, que m'esteu dient que aquest Ramiro primer tenia de dona una que es deia Inés, i la mare es deia no sé què, i el germà no sé quantos, i el fill no sé quintos, i dius, exactament igual que Ramir II, no pot ser que siguin dos, és un que l'heu desdoblat. Hombre, i tal, llavors li discuteixen, però ell... Duro que duro. Bueno, però la sorpresa va venir després d'això, que passo pàgina i em començo a trobar urraques a tota pastilla. I això ho explica el Jaime de Salazar i Hacha, que és un bon genealogista, no sé com es diu, Sí, és un paio que s'ha estudiat molt la gent i les llinatges i tot això, i en troba 30. 30 urraques, o sigui... Allò sembla gaire que fa por, diguem-ne, no? Tanta urraca suelta per aquí. I
no crec que les pugueu ni llegir, però hi són totes, eh? Perquè s'ho entretenia a fer els arbres genealògics i tal, i les va col·locar totes. Naturalment, entre elles hi ha la urraca, reina de Lleó i tal. Bé, aquí, per exemple, aquesta l'he posat, és una d'elles, és una de les 30, Lleó 1033, Lleó 1101, que el que explica aquí és exactament igual que el que expliquen de la reina urraca de León, casada amb Alfons I el Bataller, bueno, primer casada, que això també és molt bo, això ho explicaré, amb el comte de Borgonya, Raimon de Borgonya. Però el que expliquen d'aquesta altra urraca és el mateix, això que va fer, que va fer matar el rei Sans, bueno, etc. Bueno, el dels reis Sans és per pixar-se, perdó, ara ja he dit una cosa que no havia dit. És per morir-se de riure, és a dir, Sans, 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 i fan guerra, tots tres. Sans de Castella, Sans de Lleó, Sans d'Aragó, tots allà, tots barallats, Sans, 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 Sans és el senyor, rei de l'univers. O sigui, una trola com una casa. Bé, a partir d'aquí comencem a entrar en un capítol que és les baralles que hi va haver entre els partidaris d'Urraca, aquesta reina, Alfons, el rei, i els partidaris de l'altre Alfons, que és l'hereu al tron. Un cop examines, i aquí, clar, no puc entrar en el detall, pensa que aquí tinc, i se'ns faria fosc, si anéssim a veure-ho tot, tinc 145 transparències explicant tots els conflictes aquests. No puc entrar en més detall, però aquí, per exemple, subratllo això, alguns hombres ricos de Galícia la sacaron del castellar i la pusieron en libertad, està parlant d'Urraca, la reina de Lleó, i per a ello fue gran parte, o sigui, ajuda, el conde Don Pedro de Traba. Quedeu-vos amb aquest nom, Don Pedro de Traba. Perquè qui eren els Traba? I qui eren els de Lara, que són, diguéssim, els contendents que estan lluitant per la reina Urraca, diguem-ho així, o contra la reina Urraca, o a favor del fill o tal, o a favor del marit, diguéssim. Però resulta que els Traba són Urgells i que els de Lara, són Berenguers. Això ja et deixa descol·locat, no? I que a dintre d'aquest conjunt apareix un personatge que és el comte Pere Ansúrez, que a la vista dels aconteixements i que allò era d'alt a baix, es retira al comtat d'Urgell. Al comtat d'Urgell? I aquest Pere Ansúrez, què té a veure amb cap comtat d'Urgell? Pues sí, senyor, es retira al comtat d'Urgell. Clar, diu, Pere regnava des de los... Pere, ara estic parlant de Pere I d'Aragó. Pere regnava des de los confines de Castilla i Navarra, tenia com a títol rei de Pamplona també, hasta l'último del Pallars. Això era el rei d'Aragó, en aquesta època. I es deia Pere. I justament aquest rei Pere hizo labrar y fortificar un castillo que se llamó Traba. Caram. El de Traba és el denominatiu que es dona a Pedro Froilaz de Traba, tutor, atenció, del futur rei Alfons VII, dit l'emperador, i que naturalment amb això ens aproxima a aquest rei, Pere d'Aragó, que és qui construí el castell de Traba durant la campanya per conquerir Barbastre, amb el comte d'Urgell, Armengol VI. Per curiositat, tres imatges. Aquí veiem l'escut dels Urgell, ja ha evolucionat, és un Urgell que ja porten anys, diguéssim, de governança, de govern directe del comtat. L'escut d'aquests mateixos Urgell en un armorial més antic i una recreació, això no té cap importància, d'aquest senyor de Traba acompanyant el jove rei amb una bandera que, o sorpresa, és l'escacat dels Urgell
en una brisura claríssima, com es veuen els altres dos que es fan aquestes brisures, diguéssim, amb les quatre barres dels Berenguer. Una curiositat de trava, eh? Això està allà a Galícia, allà més o menys, allà on Déu va perdre l'Espardenya. Però clar, dius, si tu et vas mirant amb detall tot això i, per exemple, vas a lo que explicava en Pròsper de Bofarull l'any 1856, en aquesta col·lecció de documents inèdits de l'Arxiu General de la Corona d'Aragó, ens diu que el comte d'Urgell, Armengol IV, el de Gerb, el succeeix a Armengol V de Mollerussa, Mollerucca, alguns diuen Mallorca, o de Valladolid, que està casat amb Maria, una senyora que es diu Maria, filla de Pedro Ansúrez, comte de Traba. Ah, o sigui que el Pedro Ansúrez aquest, a més, és el comte de Traba. Molt bé, fantàstic, ja ho sabem, us ho apuntem. Aquí hi ha alguns altres matrimonis més que també són interessants, per exemple, aquest que diu el doctor Gudiel, aquí baix de tot, del linaje de los Girones, que diu que aquest no registra aquest casament de la hija del conde de Urgel i nieta del conde don Pedro de Ansúrez de Valladolid, i l'altra hija, que es va dir Teresa, i casó en Catalunya, com Guillem Amat Folk, el vescomte de Cardona. I entre otros quedó un hijo llamado Pedro, que en cierto caso fue llamado a la sucesión del condado de Urgell, com està documentat. Un tal Pedro, que no sabem ben bé qui era encara. Tot arribarà. Jo aquí us ensenyo una cosa que a mi, el dia que la vaig veure, vaig caure literalment de la cadira. O sigui, los Girones, aquests famosos nobles castellanos de Rancio Abolengo, el seu escut d'armes són les tres barres del comtat d'Empúries, del comtat de Foix, del comtat de Girona, etc. Les barres catalanes, versió comtes d'Empúries, Girona, Foix, etc. La pel·lículeta que expliquen per justificar que los Girones porten aquest escut d'armes és per caure de la cadira, no ja per tirar-se directament pel balcó. Resulta que el noble aquest, Girón, estava allà al costat del rei, li va salvar la vida, però per salvar-li la vida, clar, l'amorisme li va destrossar tot el vestit que portava, devia ser regio, un vestit maco, i va quedar hecho Girones. I a partir d'aquell dia li llamaron los Girones de Castilla, de León i d'on faci falta, i li dieron com a escudo estos Girones, o sigui, ells diuen que això són com uns strips de la capa regia d'aquest fulano. Bé, seguim, perquè això no acabaríem mai. Bé, aquí faig una primera hipòtesi. Hauríem de tenir present que aquest Pere Ansúrez podria ser Pere de Sants, ja que Ansu és la manera basca de dir Sants. Ja ho hem vist abans, La Sansa d'Eibar en basc és una Anso, Anso o Eibar Coa. O sigui, que ja tenim, aquí estaríem en un llibre que es diu Los Anales d'Aragón, que és d'aquest famós Sorita, que és el primer que es cuida d'arreglar la història i que et diu això, que tuvo el conde Armengol yerno del conde don Pere Ansúrez una hija que se llamó doña Mayor y esta, según parece, por las genealogías del conde don Pedro de Portugal, casó con el conde don Pedro Froyaz de Traba, que fue un gran señor y tuvo a su cargo la crianza, al tanto que eso es importante, la crianza del infante don Alfonso, que se llamó emperador, el que coneixem per Alfons VII de Castilla y León, y que yo digo que era Alfons II, el cast, fill de la urraca Peronella, y el comte Ramon Berenguer. Seguim. Aquí surten els Bermudo, però ho deixarem això perquè és una història llarga que ens portaria massa llum. Aquí, aquest personatge, en aquest llibre que es diu La vida del venerable fundador de l'Orden de Santiago, penso que també és jesuïta aquest, ens parla de la presència d'aquests personatges de Lara, Pedro de Lara,
que defensen a la reina Doña Urraca i defensen el dret que tindria ella de casar-se en cas de que se la lastimés, diguem-ne, amb un marit que no fos el que tenia, que era suposadament Alfons I d'Aragó. Diu como, diu como los maridos de Doña Petronila de Aragón. O sigui, resulta que la Peronella, que és una noia que ens l'expliquen i tal, que es va passar tota la seva vida a casa, tancadeta, cuidant els nens, aquells nens que el primer es diu Pere, el segon es diu Ramon, però li posen Alfons, el tercer es diu... O sigui, tots aquests nens que tenia, doncs ella es va dedicar única i exclusivament a això. Bueno, doncs resulta que aquest no ho veu així. Els maridos de la Petronila, o sigui, que és una senyora que... I un detall curiós és que aquests Lara, aquests senyors de Lara, porten com a escut heràldic les calderes. Per tant, aquestes dues calderes que són de la família Calders, estan molt a prop de Manresa aquests, són un dels protectors del monestir de Sant Fruitós. Sant Benet, bueno, però que està a Sant Fruitós, vull dir, sí. I que són una gent, diguem-ne, important en la història de Catalunya. Doncs aquests són els Lara, que venen dels vescomtes de Narbona. Aquí una altra cosa interessant, diu que per fer guerra en aquesta part contra València i Múrcia havia vingut el comte d'Urgell, com ja s'ha dit això, además de sus vasallos de Valladolid. Hosti, el comte d'Urgell té vasallos a Valladolid. Toma castanya, no? I, o sigui, no només de Valladolid, sinó vasallos de Valladolid i del Reino de León. Havia hecho venir su hermano Galzarán de Salas con caballeros y gente d'Urgell i Lérida i altres catalanes. Per tant, aquí hi tenim una pista claríssima de que en aquest famós Regne de Lleó hi havia una colla de gent que estaven allà fent guerra i entre ells, i principalíssimament, el comte d'Urgell, doncs també els comtes de Pallars, perquè aquest germà que diu ell de Galzarán de Salàs, Salàs ja sabeu on és, Salàs de Pallars, germà precisament del comte, doncs tots aquests estaven allà, bueno, i acompanyaron, diu, los acompanyaron los fronteros, Arcón, contra Requena, doncs los más eren Fites i Savalls. Savalls també és un altre castell de Savalls, altra família d'aquestes, diguem-ne, militar, no? Catalana. Bueno, estaven allà, interessant saber-ho. Ai, perdó, em deixo un detall molt important. En l'escut, diguéssim, de l'ordre aquesta que acaben de fundar, resulta que l'escut és dels Armengol. Si el veieu, hi ha l'escacat, aquest escut que es veu a darrere del fundador de l'ordre, doncs és dels Urgell. Aquí tenim el de l'Ara, explicat, i uns quants més que ja us els vaig presentar l'any passat, que no insistirem en això, qui eren els Castre, ja es veu, són Montcades, qui eren els Ponts de Lleó, ja es veu, també són Arills i Cabreres, qui eren els de Línia, perquè aquests van sortint reiteradament en aquest conflicte entre la reina Urraca i els nobles de Galícia, doncs quins nobles hi havia a Galícia? Però aquests, eren aquests els que estaven allà en pugna, no? I després els Bermúdez, que ja veieu també quina brisura té, això claríssima, de comtes d'Urgell i comtes de Barcelona. Els Girones, els Bastoncillo, que ens fan riure perquè els hi posen uns noms ridículs, però porten les barres de la Casa Reial Catalana. I quan expliquen el perquè d'això, et donen unes explicacions que són per caure per terra. Els de Toledo, aquests famosos Álvarez de Toledo, que són Urgells també, en el seu origen, tenen aquest escut que encara conserva el jaquelado, que diuen ells, de los condes d'Urgell. Los de Barahona ja és també per divertir-se, perquè són els senyors de Burgos que porten aquest escut, l'escut, una brisura també, en aquest cas amb Satué, en diuen, així, de les quatre barres catalanes. I bueno, i aquests ja és ja t'enfonsen tots els prejudicis, diguéssim, no? Aquí són els de Còrdoba, la grandíssima família de Don Fernando de Còrdoba, el gran capitán i tota aquella patuleia, bueno, doncs són els Cardona,
que, com sabeu, porten en el seu escut d'armes les barres catalanes perquè estan emparentats íntimament amb la família reial catalana. I el Maioles, i no sé si tu també ho has dit alguna vegada, evidentment moltes vegades quan parlem de la reina Enriques o quan parlem d'aquests problemes són Cardones, són gent d'aquestes famílies. Són els Requesens, els Cardones, etc. Bueno, aquí el Gonzalo Fernández de Córdoba, gran capitán, fue duque de Sesa, Terranova, y fue mayor su nombre, imagineu-vos, i fama que sus títulos. Vale, ja ens entenem, això ja sabem de què va. Bé, seguim. Ara hauria d'accelerar, perquè em penso que ja deu ser, no sé quina hora és, algú té control d'això? Quan? Dos ja? Això ja puc començar a córrer. Bueno, aquí no sabem ni quin any va néixer ni la Doña Urraca ni la Doña Elvira, per descomptat. Aquí veiem altres coses que es van dient del rei Alfons, el seu pare, que li dona el títol de Sereníssim, que és molt curiós perquè el títol de Sereníssim és el títol més utilitzat pel llinatge dels comtes-reis, diguéssim, catalans. I aquí ja li dona directament, en el cas doncs, de l'Alonso, que és Alfonso VI, que és el pare, diguéssim, suposadament d'Urraca. Aquí també s'esmenta, i això també és important que ho retinguem, que quan parla de nuestro infante mayor, don Pedro, hijo de la reina, su hermana, està parlant, aquesta reina, su hermana, és la dona, precisament, de Sanç, del rei Sanç, primer d'Aragó, i és una Urgell, és la Isabel d'Urgell. I el rei és don Pedro, aquest rei que ara en parlarem una miqueta d'ell. Alfons. La primera cosa que s'ha de dir és que si Alfons porta el títol d'emperador, només el pot tenir com a descendent dels comtes de Tarragona i per tant, doncs, del llinatge, diguéssim, dels comtes de Barcelona, que són els continuadors de la nissaga. Alfons VI, algun detall sobre això? Doncs, per exemple, que es casa amb Agnès d'Aquitània. Aquest personatge, Agnès d'Aquitània, va sortint. Si casa tothom, es veu amb aquesta, si casa Ramir, si casa Alfons, si casa amb Sancho Pere també, bueno, tothom es casa amb aquesta senyora d'Aquitània. No? El bataller, del bataller, només per parlar del bataller, amb un parell de conferències, O sigui, és un currículum extremadament interessant, és un personatge, no se sap ben bé on va néixer, però com sempre no, però l'educa un que es diu Galí, Galí són els antiquíssims comtes de Cerdanya, que es deien Galí, Galí Ansar, Osnar Galí, Galí no sé què, l'Andragó de Galí, o sigui, pam, doncs aquí apareix un Galí que justament, curiosament, és el tutor, diguéssim, d'aquest Alfons I el Bataller. Què fa Alfons el Bataller? Moltes coses, però n'hi ha una que s'ha de dir. Diu, passó a l'Andalucía acompanyado de los condes de Provença, d'Urgell i de Pallars. O sigui, el rei de Castilla León anava amb els comtes d'Urgell, Provença i Pallars a les conquestes allà baix a l'Andalus. No? No, clar, bueno, perquè aquests estaven obrint, diguem-ne, tota la vall de l'Ebre i aleshores a partir d'aquí fan unes excursions militars cap allà al sud que són bastant contundents bueno, però sempre són els mateixos, és a dir, aquest rei suposadament de Castilla León doncs està molt clar perquè després el mateix Sorita t'explica amb pèls i senyals tot el currículum d'Alfons I al bataller i està, o sigui, calcat. O sigui, tot el que fa Alfons I el bataller, després ho trobes amb cròniques posteriors que havia fet un altre, que es deia Alfons VI, diguéssim, de Lleó Castella. Bueno,
hi ha una cosa que veritablement crida molt l'atenció, es queixen molt. Els nobles d'Aragó es queixen de que, clar, el rei, el bataller, es passa tot el dia fora, fotent guerres per aquí i per allà, i nosaltres què? No? Vull dir, escolta'm, aquest paio aquí doncs, se'ns ha abandonat, no? Es queixen. Aquí començaríem amb una cosa que també l'hauré de passar molt per damunt, que és el conflicte entre aquesta famosa parella, que és Urraca de León, que un cop s'ha mort el seu marit, Ramon de Borgonya, i ja us avanço, i de Barcelona, Ramon de Borgonya, Raimundo de Borgonya, fill del comte de Borgonya, i de Barcelona, que vol dir que és fill d'Estefania Berenguer, que em sembla que és filla de Ramon Berenguer el Vell, ara ho dic de memòria, però diria que és aquesta la filiació exacta. Per tant, estem parlant ja no d'un marit borgonyès, que és el que diu tota la història oficial. Ells s'agafen amb això per dir tota la dinastia castellana són Borgonya, són la linaje dels Borgonya, no? No, perquè si a més vas a mirar qui era la mare del pare, o sigui, qui era la iaia, l'àvia d'aquest Raimon, resulta que és Sibila de Barcelona. Sibila de Barcelona, filla del Corbat, del Ramon Berenguer el Corbat. És a dir, el llinatge dels comtes de Borgonya, en realitat, són comtes, són berenguers, són de la família Berenguer, i això té una lògica aplastant, perquè tant Borgonya com Provença, com la Gòtia i la Catalunya, diguéssim, del futur, seran zones absolutament addictes al projecte de Carlemany, és a dir, al projecte d'una Europa, com he dit al començament, de caràcter comtal, és a dir, un emperador i uns encarregats de posar ordre i tal, i no d'una Europa de regnes més absoluts, amb més un altre estil i una altra manera de fer política. Aquí hauríem d'anar mirant la pila de coses que ens van dient de tot aquest parell, però hi ha una cosa que crida molt l'atenció, i és que tant el Zurita com en Masdeu més tard, que abominen de la reina, la maltracten sempre, que no era bona, que era infidel, que li va posar les banyes, que va fer les mil coses que diuen de la reina Urraca, però tots diuen d'una manera més directa o indirecta que aquest matrimoni no es va arribar a consumar. O sigui, que realment, si tu llegeixes en detall tot el trasfons i entre línies, te n'adones de que Urraca mai no es va casar amb Alfons el Bataller. Home, només faltaria, era el seu pare, Clar, era el seu pare, perquè Alfons el Bataller és Alfons VI. Amb el que he dit fins ara, jo crec que ha quedat bastant clar, perquè tota la biografia d'Alfons VI està calcada, copiada, de la biografia d'Alfons I el Bataller. Per tant, hauria de ser un matrimoni incestuós absolutament, 100%. Per tant, inadmissible des de qualsevol punt de vista. Però el que et diuen els historiadors és que, claro, se pidió dispensa papal, però clar, llavors no troben els papers. I em sembla que ho diu una mica més endavant, tot és bastant divertit. Espera, si ho trobo. Aquesta és una altra molt bona. Això ja ho veurem després. Aquesta és molt bona, perquè en els anàlies de la corona d'Aragó, el mateix Zurita diu, ho desmenteix, però diu que a l'any 1162 alguns deien que encara era viu l'Alfons, el primer el bataller. Clar, això contradiria molt fortament, diguem-ne, la versió oficial, i llavors decideixen matar-lo, però com sempre aquestes coses es passen en els llibres. O sigui, quan un fa nosa, el maten, però el maten literàriament, és a dir, no, aquest es va morir, ja està, s'ha acabat, ja no cal parlar-ne més d'aquest, no? Aquest el maten també, però aquest resulta que corre per Aragó un personatge que és el famós el bataller, Alfons I el bataller,
quan ja oficialment ja era mort. Va morir l'any 1334 oficialment a la batalla de Fraga, no? Al setge de Fraga. Però clar, com que això no és veritat, i a Castella segueix havent-hi el rei Alfons VI allà, i a més els nobles aragonesos es queixen en aquesta època de que coi, el nostre rei no el veiem mai, sempre està por ahí fent guerres, i aquí què, no? Doncs clar, és evident que tens la sospita molt clarament de que Alfons I va regnar més anys dels que diuen que va regnar. Bueno, aquí explica en molt detall això, és molt divertit de la manera com ho explica, no? Aquest personatge que es fa passar, diu ell, pel rei, al fons, això també és el mateix. Això és un detallet que també és interessant recordar-lo, perquè ho diu el Jerónimo Zurita, diu perquè aquella província, Hispània, Citerior, era tan extendida que comprendia no solamente lo que hoy se llama Cataluña y los reinos de Aragón y Navarra, Valencia y Murcia, pero todo el reino de Toledo y las provincias de Guipúzcoa, Álava, Vizcaya y las montañas con las Asturias y Galicia, hasta las riberas de Duero que dividía por aquella parte con la Citerior con la Lusitania. És a dir, estem aquí. És a dir, sempre que veiem actuar els mílites, diguéssim, comandats des de Barcelona pel comte de Barcelona o pels comtes associats, carolingis, defensors d'aquesta estructura, diguem-ne, imperial, doncs esclar, estan defensant el territori. Històricament és el que és la seva feina, no fan pas una altra cosa. Per tant, veuríem en detall, ara no podem entrar-hi, però en totes les guerres, batalles i situacions en què està Alfons el Bataller a tot arreu, diguem-ne, i que amb ell hi van cavallers occitans, cavallers catalans i cavallers aragonesos, i cita especialment per la seva qualitat, diguéssim, militar, els famosos almogàvers, que eren aquests soldats catalans que els hem vist en diferents episodis de la història d'una manera, podríem dir-ne, molt, molt, molt brillant. Aquí hauríem d'entrar en esbrinar qui és aquest Ramon de Borgonya, però jo us he fet un apunt i crec que és el que val. És a dir, la seva família són berenguers. I encara que es digui comte de Borgonya i es digui Raimon de Borgonya i de Barcelona, que és el que es descuiden de posar, en realitat el Borgonya és Berenguer, com el Lluís. No? No. El Jordi, perdó, sí, el Jordi. És un Berenguer. Seguim, perquè això em sembla que ja ho he dit. Mort aquest famós comte de Borgonya, aleshores Urraca diuen que es vol casar amb el comte de Candespina i resulta que el comte de Candespina, que és un d'aquesta família dels Lara, és un calders i que qui el defensa són em sembla que en aquest cas són els Berenguer i qui no hi està d'acord són els Urgell. Seguim. Això és una altra cosa que per tenir en compte, però no és més important. Això és el que us deia abans. Aquí el cronista ens avisa de que del parentesco suyo d'Alfons I el Bataller i de la reina no se podia dudar, però la dispensació més se había presumido dada por el legado o cometida por el pontífice que visto escrita. És a dir, no existia. Per tant, si no existeix això, no existeix matrimoni. S'ho han inventat. No hi ha aquest matrimoni. No hi pot ser. Perquè no... És que estaríem parlant de pare i filla. No té cap sentit, no? Però el que hauríem de començar-nos a plantejar és per què tenen aquesta obsessió amb amagar la filiació d'aquesta reina Urraca / Peronella. I ara, a veure si ho aclarim, i amb això crec que podem arribar més o menys a terme en aquesta xerrada. Parlem de Pere. Parlem de Pere I d'Aragó. I aquí comencem a veure el quid de la qüestió. Fill de sants. El rei Sanç I de l'Aragó i fill d'Isabel d'Urgell. Els altres germans de Pere,
que són Alfons i Ramir, no són fills d'Isabel d'Aragó. Són fills d'una segona dona. Per això crec jo que tenen aquesta obsessió amb amagar realment qui, o sigui, aquesta peronella, diguem-ne, qui era realment, qui era el seu pare. Perquè, a més, resulta que Pere d'Aragó també es casa amb una Inés d'Aquitània. O sigui, estem en un joc en el qual aquesta Inés d'Aquitània va apareixent en tots els llocs que interessa posar-la per justificar, doncs, aquesta filiació d'una peronella que de cap manera no pot ser filla de Pere. I, en canvi, es diu peronella, que vol dir la petita del rei, o la petita de Pere, peronella. Però no pot ser filla de Pere, perquè si fos filla de Pere i d'Isabel d'Urgell, estaríem amb que la reina, aquesta famosa reina, que és la que fa possible la confederació entre els dos regnes de Catalunya i Aragó, seria una Urgell. Res a veure ni amb Castella, ni amb castellans, ni amb navarros, ni amb res. És una Urgell de cap a peus. Vale, los reyes de Aragón, així aniríem veient tot d'aventures del rei Pere aquest, que són molt interessants. Aquí també ho diu clarament a la pàgina 130, que Pere I d'Aragó, l'infant major i futur rei, és un Urgell, fill d'Isabel d'Urgell, i que el nou comte Armengol V, el de Mallorca o de Majòrica, el succeeix en mancar el fill de la seva germana, el nomena successor, en el cas de que no n'hi hagi cap altre, perquè el fill de la germana, doncs, representa que s'ha mort. Pere I, un rei que és conegut pels seus fets d'armes, tanmateix sembla absent, és un altre cas d'absentisme, diguéssim, a la corona, el regne d'Aragó, o en el territori d'aquests regnes. Per què? Doncs perquè, naturalment, aquest rei Pere, ara obrim un interrogant, segurament estava fent una altra feina. Estaríem com en el cas del seu germà, Alfons el Bataller, no hi és a l'Aragó, està documentadíssim que fa tota una sèrie d'activitats militars de primeríssim ordre, els hi adjudiquen amb un Alfons VI, alguns dels historiadors que estan fabricant aquesta nova història, diguéssim, des de la perspectiva castellana, i clar, els d'aquí es queixen, no hi és, no hi és, no hi és, on és. Aquí hi ha un detall curiós sobre aquesta, hi ha un debat llarguíssim sobre el tema de l'aparició miraculosa de Sant Jordi en una de les gestes més importants de la història de l'Aragó, que és la batalla per Huesca, que en deien d'Alcoraz, d'on surt la Cruz d'Alcoraz, que és la Cruz d'Alcoraz, és la veritable ensenya del regne d'Aragó. Doncs ara la veurem. Aquí la teniu. Resulta que aquesta ensenya famosa de la Cruz d'Alcoraz és la creu de Sant Jordi. I Sant Jordi és el patró de la cavalleria catalana. O sigui, fins i tot quan ens parlen de la Cruz d'Alcoraz, el referent, diguéssim, és un senyal heràldic català. No exclusivament català, però català. Bé, i per acabar, una mica de cosetes sobre el rei Pere, tenim que, perquè com que la reina Urraca es portava malament, ja he dit per què, Liviana, etc., la fa tancar en el castillo del Castellà, el Castellà. Aquí tenim el Castellà, i resulta que el Castellà és un dels dominis del rei Pere, que és de les seves conquestes, i etc. Jo dic segurament el seu pare, dic segurament, no ho sé. A veure si ho anem acabant, això. Aquí poso només una referència perquè tinguem present que aquest Pere o un altre Pere, aquest d'aquí, Pere Ramon, són dos Peres que es belluguen constantment per terres castellanes. I l'un és rei de l'Aragó i l'altre és hereu de la corona catalana, que és aquest Pere Ramon que l'expulsen acusat d'haver mort a la reina mare, que era l'Almodis de la Marca, en un episodi de l'any 1071,
i que s'acaba amb un acte de justícia que el foten a l'exili i el desposseeixen de l'heretatge. Llavors heretarà els fills de la segona dona, que em sembla que són Ramon Berenguer II i Berenguer Ramon... l'un és el cap d'Estopes i l'altre... no sé com es diu. Però tinguem-ho present, tinguem-ho present. El bisbe Jalmir. Vaig fer una petita comunicació en el simposi últim Arenys de Munt sobre aquest personatge. Sobre aquest personatge avui no diré pràcticament res, perquè ell solet ja n'hi ha per una conferència. Però sí que diré que el Josep Maria Salrach, en aquest article que es diu de l'esperit a la matèria, catalans en terra castellana a l'alta edat mitjana, ens innova, ens explica, a part de justificar que molts catalans corrien per allà, cosa que fins aquí no ho sabíem, no? Ens explica un fet molt concret, i és que l'abat de Montserrat va peregrinar a Santiago l'estiu de l'any 956 amb el secret propòsit de ser investit amb la dignitat d'arcabisbe de la desapareguda província eclesiàstica de Tarragona, que és la primatura. La seu primada a la península Ibèrica són tres, que són les tres províncies històriques romanes, la Citerior, l'Auterior i la Lusitània. La capital de la Lusitània era Mèrida, l'Auterior, no me'n recordo, sembla que era Granada, podria ser, no, Granada no, Sevilla, tampoc, no sé, una d'aquestes. Com? Còrdoba. Còrdoba. Probablement és aquesta, sí, Còrdoba, i després Tarragona. Però fixa't, se'n va a Santiago i presideix un concili amb l'arcabisbe de Lugo, acompanyat dels reis Sants, el Gras, de Lleó, i assisteixen els bisbes de Santiago, Tuí, Mondoñedo, Lleó, Astorga, Zamora, Salamanca, Orense, Lamedo i Porto, i la maniobra li surt bé, perquè aquest cesari aconsegueix el que pretenia, no? Que és ser nomenat, diguéssim, arcabisbe de l'Espanya Citerior, amb l'oferta de recuperar l'estructura política de tota aquesta zona de la península Ibèrica, amb la qual cosa dona ales, podríem dir-ho així, al regne de Lleó per recuperar tota la força que tenien en aquesta governança col·lectiva. I el que és interessant és que aquests documents que expliquen això, el del 970 i altres, gràcies a una troballa que va fer el pare Enscari Mundó, publicada a Miscel·lània, resulta ser que aquests documents van signats per un testimoni que es diu Jalmir. Per tant, tindríem unes referències claríssimes, això ho vaig explicar a Arenys, que no hi ha ni en castellà, ni en portuguès, ni en francès, d'un personatge singularíssim, que és el fundador de la Basílica de Sant Jaume de Galícia, és a dir, Santiago de Compostela, que era un milites, això sí que ho diu en el llibre aquest de la, que explica l'això compostelana, com es diu? Ara no sortirà aquí, l'he perdut. I que ens situaria, diguéssim, la fundació de Sant Jaume de Galícia en una àrea, diguéssim, de catalanitat cada vegada més manifesta i més explícita. És a dir, en els documents aquests, per exemple, n'hi han tres o quatre, ara no els sabré veure perquè hi ha una lletra molt petita, que estan signats conjuntament per Cesari i per Jalmir. I això et fa pensar clarament que aquesta és una operació d'estat, una operació important que es genera aquí a Catalunya. Aquí el veiem fins i tot en pedra, el seu nom, Jalmir, signant aquest text curiós que està precisament a Santa Cecília, a Montserrat, el monestir més antic. Aquí ell segueix explicant la importància dels catalans a tota aquella àrea. Ja ho vaig saltant perquè si no se'ns va tard. I anem a aterrissar. Qui era el senyor Pere Ansoés?
Pere Ensures. Pere ja és català, per començar, no? Pere, no, no es diu Pedro Ensures, no? És Pere Ensures, aquest és el seu nom, Pere Ensures. Ensur, després de donar-li mil voltes, amb el vent n'havíem parlat, qui pot ser, qui, tal, perquè ja ha de ser un Urgell, però com ho podem lligar? Home, doncs, al final ho vaig veure claríssim, és a dir, Anso és un sinònim, en llenguatge, diguéssim, pirinenc antic, si voleu dir basc, si voleu dir verd, digueu com vulgueu, de sants, és un sants. Per tant, aquí el nom Per Ensures vol dir literalment Pere, fill de sants. I de Pere, fill de sants, que sigui rei, no teniu? Pere primer d'Aragó, que està casat amb una princesa, Agnès d'Aquitània, que tenen dos fills però que es moren. Ah, quan es moren, ja sabem que se'n morien molts de nens, eh? Però quan es moren segons quins nens, ja pots posar-te l'alarma, perquè vol dir que aquells nens o nena, en aquest cas, devia ser molt important i era molt important amagar quin era l'origen, la filiació d'aquesta nena. Llavors el Víctor Cucurull afirma que aquesta nena, que és Peronella, és a dir, literalment, la petita d'en Pere, Peronella, és filla de Pere, rei d'Aragó, conestable de Lleó, que és la funció que fa Pere Ensures, emparentat directíssimament amb els Urgell, el seu escut d'armes d'aquest senyor Pere Ensures és l'escacat dels Urgell directament. Diu, no, diu, és que es va casar amb una filla del Armengol 5 o 4 o 3, no sé quin. No, és que és ell mateix, que és un Urgell. És fill d'Isabel d'Urgell. Per tant, aquí tindríem que tot aquest mite fenomenal del famós Ramir el monjo que el treuen del monestir, pobret, i estava allà resant, el posen al llit amb una senyora que es diu Inés d'Aquitània, el colmo ja, no? I tenen una nena i aquesta nena a sobre li posen a Peronella. Jo em dic, escolti, perdoni, però no entenem res. Si haguéssim posat Ramírez, potser encara dic, bueno, sí, potser, no, però és que li diuen Peronella, es diu Peronella, Pòstea, Bocat, Urraca, però ella de naixement és Peronella, filla de Pere, la petita de Pere. I per acabar, i amb això ja liquidem l'assumpte. Ah, un detall només, permeteu-me'l. Quan parla d'aquest famós Petrus Assuri, aquí ha posat en llatí, no? Diu, vir discretus et in lingua aràbiga eruditus. Algú es pot imaginar algú de Lleó gaire erudit en llengua aràbiga, quan tothom, tots els lingüistes que han estudiat la història de les llengües a la península, tots diuen la llengua aràbiga, perdó, era la llengua que es parlava als regnes de catalans, diguem, a València, a Múrcia, al Principat, a totes les terres de l'Ebre, etc. A Castella no s'ha parlat mai la llengua aràbiga. O sigui, aquí van anar uns quants, segur, no ho discuteixo jo, però on tenien, diguéssim, la base demogràfica, sociològica, política i tal, era en terres de la nació catalana. Aquests famosos àrabs, que no eren àrabs a sobre, eren amazics, eren moros, que no és el mateix. Allò que diuen àrabe, que vol dir moro, no. Coses són els àrabs, altres coses són els moros, no ens confonguessin. Però aquest curiós personatge resulta que és un erudit en llengua aràbiga. Allà a León, allà perdut, allà per aquelles muntanyes. Va, doncs anem a mirar ja l'última, perquè és la definitiva. Resulta que aquest senyor diu literalment que va ser desplaçat del poder per la reina Urraca. El que no et diuen és per què, ni com, ni quan, ni de quina manera. Llavors jo penso, clar, quan es va morir el rei Pere, va exercir la seva filla, Urraca, clar que el va apartar
el va substituir, diguem-ho així, òbviament. Perquè, a més, i amb això acabo, el conde Don Pere Ansúrez era qui la havia criado. Punto. S'ha acabat la xerrada. Penseu el que vol. Era qui l'havia criat. Era el seu pare, punyeta, clar. Gràcies, Fèlix. Víctor. Evidentment, no? Això ens dona una mica la teva conferència, el que és l'autèntica dimensió de la història. O el conte de fades o la història. La història és una lluita per governar, per legitimar el poder i també per crear mecanismes psicològics per assimilar-los. I clar, si nosaltres hi érem, hòstia, això és un problema. Que és el que jo també suggeria ahir al vespre, però també a la meva conferència sobre Mitra i els emperadors romans afincats a Catalunya, que jo tenia una idea vaga, em pensava que era més llegendari, però no, realment... Així com hi ha un cisma d'Avinyó, podríem dir que hi ha un cisma de Constantí, que hi tenim Constantí aquí, Gala Placidi aquí, el Palau Reial Imperial aquí, i pensem també que Gala Placidia és una parenta directa de l'Aric, perquè es casa amb Ataulf, que és parent directíssim de l'Aric, i l'Aric és el qui arrasa Roma. Quan es parla de la invasió dels bàrbars, és un parent de Gala Placidia. Per tant, gràcies per situar-nos en l'autèntica dimensió de la història. Jo només volia fer una puntualització perquè ahir també al vespre, en Pep Andreu, que no sé si és aquí, avui... El Lluís. No, en Pep Andreu. Ah, el Pep Andreu. Que va dir, és que Aragó, Sorita, tu tornes a esmentar. Per què Sorita? No tenim la primera edició de Sorita, no existeix. S'estan trencant les banyes els estudiosos per si va editar l'any 40, si va editar la primera edició l'any 50, però em sembla que la primera conservada és del 1560 i tants, però calculen que ells entre 20 i 30 anys abans hi havia una primera edició que ha desaparegut. Segurament perquè deia el que deia. I el que ens ha arribat tot així és molt important, perquè si volem saber què hizo Cristóbal Colón por Castilla y por León, no, si volem saber, que molta gent cita Sorita. Però és que no ens oblidem una cosa, el títol de Sorita no és la història d'Espanya, ni la història de Castilla y León, ni la història de l'Àndalus, ni la història de la Hispània, en llatí, o d'Iberia. Els llibres d'en Sorita és... Em sembla que és crònica. Anales d'Aragón. I si vols saber què hizo Castilla en Amèrica, has de llegir los anales d'Aragón. I així gairebé tota la història de Castella es pot llegir, millor dit, es llegeix des de los anales d'Aragón. Amb la qual cosa tornem a tenir un cert sentit que és un desdoblament la història, o molts aspectes de la història de Castilla són desdoblaments de la història d'Aragón, que no és res més que la història dels catalans. Jo volia dir això i demanar la paraula com un privilegi perquè tinc un nan que és per aquí fora i ara em toca fer una mica de pare. I volia deixar dit això, bàsicament, que Sorita, sempre que parla de Castella i de les gestes de Castella i de León i de los Reyes i de la Reconquista i de les gestes de los catalanes en Itàlia, tot és des de... o de los castellanos, perquè Gonzalo Fernández de Córdoba és castellano, però surt a les històries d'Aragón. I en aquest sentit és un plus que pots incorporar, que totes aquestes gestes de la...
de los castellanos, també estan incorporats a dins de la història d'Aragó. Hi ha un altre cas molt curiós, que és el Masdeu, precisament. Jo l'he citat. Sí, aquest, lamentablement, no l'he llegit. Sí, jo l'he llegit. Són 10.000 planes, eh? Que acabes turulato. Però és molt interessant, perquè ell, des d'una perspectiva, diguem-ne, d'ortodoxia de l'Església, i ens hem de traslladar al segle XVIII, clar, intenta justificar tota una sèrie de coses. I aleshores, què passa? Com que no pot dir els catalans, contínuament va dient els francesos. Però clar, tots són catalans, és el mateix que explicava el Jordi, diguem-ne, respecte a aragonesos o castellans, no? I t'al·lucina molt, perquè tu dius, ostres, realment, nosaltres al final ens han convençut d'una cosa que no té ni cap ni peus, o sigui, ni castellanos, ni leoneses, bueno, els leoneses encara, perquè el regne de Lleó sí que existia com a estructura, diguem-ne, de poder, però era una cosa que estava dominada, com hem pogut veure ara mateix, pels nobles catalans. Catalans vol dir de Ribagorça, de Pallars, d'Urgell, de Cerdanya, per tant vol dir els Arill, els Sants, els dits Urgell també, o sigui, totes aquestes famílies, no? I per què aquests estaven allà i no estaven aquí? O per què no hi era Berenguer allà? Té gent, d'ell allà, i hi ha lluites entre ells, eh? Però perquè Berenguer representa una part del país que no està per la lluita armada, estan pels pactes. És a dir, els hi claven un parell de cops d'espasa i l'altre diu no em peguis més, no em peguis més, ja pago i deixem-ho aquí. Per tant, el Comte de Barcelona, és una de les coses que es diuen aquí, té com a diguéssim, federats, o no sé com es diu la paraula, totes les taifes, i totes paguen en el Comte de Barcelona. És una manera de fer. Això l'enfrontarà amb Mir Geribert, tindran una lluita forta a començaments del segle XI, o mitjos dels mitjans del segle XI, perquè Mir Geribert defensa la posició de la resta dels comtes, que són aquests Urgells, són els Artals, són els Mir de Tost, són tot gent que són molt, molt, molt guerrers, són mílites, realment són gent del que en diem senyors de la guerra, no? I clar, què fan? Com que a Catalunya no hi tenen res a fer, perquè ja s'ha conquerit pràcticament tot el que s'havia de conquerir, i la política dels comtes de Barcelona és de pactes i de negocis, aleshores se'n van cap al Far West, i allà fan la política que fa un guerrer, no? És conquerir territoris i cobrar impostos, punt. Hola, Víctor, gràcies. Gràcies per l'exposició. Volia fer-te una pregunta que em sorgeix d'una sensació que he captat avui escoltant-te amb aquest allau d'informació, de genealogies creuades, de personatges que apareixen que no saps d'on apareixen. Va recordar molt quan vaig estudiar oposicions i ens feien estudiar la història de Castella, que veus que s'estan emparentats amb els navarresos, t'expliquen que aquests navarresos estan amb els aragonesos, amb els lleonesos, i no, jo no em vaig treure l'aigua clara d'aquesta història, perquè era, des del meu punt de vista d'entendre les coses, no ho podia entendre. Aleshores, me n'adono que l'única manera d'entendre realment el que va passar és simplificant personatges que ens venen com a històrics i reals, no? Dels dos personatges, Pere I el Bataller i Alfons VI, que dius que són la mateixa... Desdoblat. Sí, hi ha una suplantació. No, sí. Quin seria per tu el real, el personatge? Un d'ells dos o cap dels dos? No, és Alfons el Bataller, no en tinguis cap dubte. Alfons el Bataller, quan fa política a Castella Lleó, es diu Alfons VI. Però això ho anirem trobant repetidament. Hi haurà Alfonsos II a Portugal, 4 a Navarra, 6 a Castella, 2 a l'Aragó, 1 a Catalunya. És la mateixa persona. Simplificar estaria bé, no? Quan se'n va simplificar i quins en queda, és el que em ve d'aquí, de l'anàstia.
Són Balònides, va, home, evident, són els encarregats de posar ordre aquí, a la Hispània. I com que els d'allà baix no ho fan, acaben saltant les fronteres de la Citerior i conquerint, doncs, per exemple, Almeria, i conquerir, o sigui, i estem a l'any 1147, eh? O sigui, estem aquí mateix, amb el que estàvem parlant. Però ja s'ho salten. Hi ha una reunió que fan el comte de Barcelona amb Alfons el Bataller, Alfons VI, naturalment era el mateix, però és igual, també hi estava la reunió, i no sé qui més, no sé si un comte de Narbona o Carcassona o tal, per decidir la guerra aquesta contra Almeria, per recuperar aquell punt estratègic. I això no és Espanya Citerior, això ja és l'ulterior. I Ferran el Catòlic, això ho va explicar molt bé, perquè ho va estudiar molt bé la Montserrat Montesinos, ens va explicar exactament qui va fer la guerra de Granada. No, els castellans no hi eren. A més, i això ho vaig corroborar, eh? I li vaig explicar a la Montesinos, dic, mira, jo he trobat un document d'un historiador de Granada que diu que aquell dia los condes castellanos no estaven perquè després de 10 anys de guerra estaven muy cansados. Diu, hòstia, però t'ho juro, això és literal, és literal, dit per un historiador de Granada. Diu, no estaven perquè estaven ja molt cansats, no? I llavors, bueno, qui hi havia? Doncs hi havia els Cardona, que són Còrdobas, allà hi havia els Moncada, hi havia, o sigui, tots eren catalans, no? Bueno, i qui pagava la festa era el Consell de Cent, de Barcelona, que és el que va trobar ella. Hòstia. Només volia fer una pregunta. Quan ha sortit la imatge de la reina Peronella, casada, hi havia un escut a la banda esquerra que m'ha recordat l'escut de l'Alguer, de Sardenya. No, és el d'Aragó. Que eren negres, eren quatre figures negres. Ah, això és la creu, sí, aquesta és la que jo... que diuen ells del Corà. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, veus, és aquest. Sí. Aquest és el que ells en diuen l'escut primitiu d'Aragó, abans de que fessin el casament per un ella Ramon Berenguer. Però clar, aquest escut és una mica, ells diuen, l'origen d'aquest escut és la Cruz del Corà, que és la creu de Sant Jordi, i els capitosti, els quatre reis moros que van derrotar en la conquesta d'Huesca, Osca. Clar, perquè a Sardenya hi van, com que Sardenya també tenia una estructura política de quatre jutges, en deien allà, quatre jutges, també van aplicar, i suposo que també hi devien anar aragonesos en aquesta contesa militar, van aplicar aquest escut a Sardenya. Sí. En quant al tema dels cronistes, com en Sorita, bé sigui pel que diu en Jordi... No et sento, eh? No, no, sí que va, però posa't-el més a la boca. Sí? Així, ara. Ara sí. Deia, la reclamació de documents en quant, per exemple, el que tu exposes d'en Sorita, bé sigui pel que diu en Jordi, d'una primera edició desapareguda i després una segona ja retocada, bé sigui per una cosa o per una altra, en tot cas, amb l'esperit que diu ell respecte a simplificar, jo diria que primer es vesteixen de cronistes, però en un moment subtil de la narració, pel que he anat llegint, es converteixen en historiadors, parlen del que no han vist. És a dir que els efectes d'utilitzar documentació es diuen, no, vosaltres heu d'oposar, heu de presentar proves de cronistes com en Sorita, que ell està veient, però resulta del que allò que es nodreix, en un moment sutil de la seva narració, ja es converteixen en historiadors sense aportar cap document, sense aportar, sinó dient aquest rei, aquest tal, aquest qual va fer tal cosa. Ja no són cronistes, estan parlant d'altres que ells no han vist directament, però s'utilitzen com a proves de cronistes la seva narrativa, la seva narració. Sí, sí, tens tota la raó. És a dir, per exemple, quan editen l'obra de Montfar, l'historiador que l'edita, que és el director de l'Arxiu de la Corona d'Aragó,
que llavors ja havia canviat el nom, l'Arxiu Reial de Barcelona. Montfar, quan ell és el director de l'Arxiu Reial, escriu la història dels contes d'Urgell. I quan ara em recordo com se diu aquest. Ai. Bueno, quan li editen, al cap d'un segle o així, que ja no és l'Arxiu Reial, perquè ja tenim els Borbons aquí i s'ha convertit en la Corona d'Aragó, arxiu, aleshores ell diu, molts dels documents que va poder consultar Montfar ja no existeixen, han desaparegut. I aleshores la història ja queda escrita a través de fonts indirectes, que en diem, cronistes, etc., que clar, moltes vegades l'única forma que tens de saber veritablement què va passar és confrontant-los, perquè hi han contradiccions, i en les contradiccions llavors veus allà on fan la trampa, diguem-ne, no? Gràcies. Sí, una pregunta. Segons el meu disc dur, tinc entès que Carlemany va ser coronat emperador el dia de Nadal de l'any 800, i tu vas dir que l'dia de Nadal de l'any 800 estava esquisant. On està el meu error? On està aquí? El meu error. Qui? El meu error. És a dir, jo tinc entès que el dia de Nadal de l'any 800 Carlemany va ser coronat emperador a Roma. Sí. Tu has parlat del dia de Nadal de l'any 800 que estava Esquisgran, sí, la capital de l'imperi. És que l'error no és un error, és que va ser elegit pels prínceps electors, diguem-ne que eren els comtes, en aquesta reunió, i després va ser proclamat emperador. A Roma. A Roma. Vale, perfecte, gràcies. I una altra pregunta. Estàs, perdona, resulta que tu has parlat de dos calendaris, el d'August, sí, i el Julià. Ara mateix, a la mar Mediterrània, hi ha dos calendaris, el cristià, gregorià, el musulmà, des d'un punt de vista lunar, i el hebreu o jueu. Tens algun coneixement sobre com mesuraven el temps a l'època medieval? Quins calendaris s'utilitzaven? Quan? A l'època medieval. A l'època medieval, en territori, diguem-ne, hispànic, s'utilitzaven tres calendaris, que eren el dels reis de França, que és una cosa una mica més aviat anecdòtica, jo crec que és més una cosa política de papers que no real. Després hi havia el calendari julià, després gregorià, que és el que es parteix de la data de naixement, suposat, de Jesús Crist, i després hi havia el calendari més antic, que era el calendari de l'emperador Octavi August, que comença 38 anys abans, quan ell ve a Hispània, s'instal·la a Hispània, crea la capital occidental de l'imperi per controlar tot Hispània, part de la Gàlia i fins i tot en algun cas Britània, hi ha algunes operacions a través dels aquitans, dels ducs d'Aquitània, per controlar també la Britània. La Britània era molt poca cosa, ara tenim Anglaterra com una gran cosa que ho és, però en aquella època era molt poca cosa. Bé, felicitacions per la conferència, m'has desmuntat alguns esquemes. Voldria fer dues tres preguntes. Hi ha el llibre aquell dels furs de Catalunya, que va ser fet per dos advocats del 1860 i pico, que es va trobar a Toronto. Allà hi ha documents fidedignes, perquè són originals, i un dels quals és del 1137, en el qual posa que Ramir II, rei d'Aragó, quan va casar, quan tenia 2 anys, la promesa de casament de la seva filla, Peronella, en Ramon Berenguer IV, la qual filla estava segrestada pels castellans a Castella als 2 anys, perquè la volien casar precisament amb el Sans Quart, el Sans aquest, el deseado. Allà posa ego Raimundus rex d'Aragonis davo tibi. Sí. Et dono a tu la meva filla per esposa i amb ella tot el regne d'Aragó. Sí. I després hi ha un document de 40 anys després, de 6 mesos després, sí, on reuneixen a tots els comtes del regne d'Aragó i els fa jurar fidelitat amb ell. Sembla ser que són documents autèntics aquests. Llavors, això com s'entén, això per un costat, perquè si no, esclar, tot això es desmunta una mica, i bueno, podria ser molt llarg, no? Però bàsicament a veure com lligaries tu
amb tota aquesta, diguem, moguda que pot representar aquest tema. Jo entenc que aquests documents no són realment originals en el sentit de que responguin a un fet històric cert, sinó que són documents de cancelleria autèntics, no són falsos, són autèntics, però que el que fan és reflectir una operació política que els interessa, pel que sigui. Hi ha interessos que fan que des de molt aviat no es vulgui de cap manera fer palès l'origen d'aquesta nena, que és una Urgell. No ho volen. Aleshores, aquest personatge, Ranimirus, Ego, Davo, bla, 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 és un, entenc jo, un document de transacció, és un document en el que es fa, s'explica, diguem, donen una explicació d'aquest traspàs, perquè, per exemple, hi ha una altra cosa que és paral·lela amb això. És fals que el rei Alfons el Bataller donés el regne d'Aragó als ordes militars. Això no és veritat. El que sí que és veritat, probablement, clar, no saps mai, perquè estem amb el que deies tu, tu, d'allà baix, el tema és que tu només tens el que tens per llegir. És el mateix Sorita diu molt clarament, diu, Alfons el Bataller va posar-se d'acord amb Alfons VI, és a dir, amb ell mateix, dormint allà en el coixí, per cedir una sèrie de castells de la zona fronterera, de tot el que ell havia anat conquerint, als ordes militars, a l'ordre del temple. Però és que això sí que ho sabem del cert, perquè a Catalunya, a la mateixa època, en el mateix temps, en el mateix context, s'està fent exactament el mateix. Miravet, totes les comandes templeres, diguéssim, es van atorgant zones concretes de frontera perquè els ordes militars les defensin, les vigilin i les controlin. Però no el regne, és que el regne no existia. Aragó és un invent, no existia. Són aquests que fan tota la conquesta i control del territori. Fins a aquests no existia, eren tres valls petites, petitíssimes del Pirineu. Que es fan dir reis, sí, clar, que agafen el títol d'aquí, doncs del comte rei de Ribagorça, que és el que té el llinatge més antic, juntament amb els comtes d'Urgell i els comtes de Barcelona, són els més antics, perquè fins i tot el rei Sanç III, el major, és fill de catalana, casat amb catalana, amb descendència catalana. La llengua de cancelleria del regne de Pamplona és el català. Per tant, estem diguéssim, en un punt en el que la versió oficial llavors te l'arregla. No, el reino d'Aragón, i llavors tot és molt important, el reino d'Aragón, i tal i tal. I per això es munten, diguéssim, aquesta mena de cosa una mica estrambòtica del rei monjo. No? No, perdona, el que et volia també preguntar abans amb això del testament d'Alfons el Bataller, que el testament existeix. Jo l'he llegit. El que ells diuen que és el testament, jo l'he llegit. Ells diuen que és el testament, sí, jo també, però vull dir que, clar, llavors, quan Ramon Berenguer IV regna, en les seves cròniques, diu que ha d'anar pagant per rescatar i per poder-se quedar... Territoris concrets. Alliberat. Territoris. Precisament d'aquest testament que va fer... el Ramon Berenguer i el Fons del Bataller per alliberar Aragó de les ordres pues, que els pagaven. Mira, una clar, cosa... Sí. O tot està falsejat. Clar, una cosa que distorsiona... Difícil, o bé, no, és complicadillo, però bé, m'has desposat una miqueta... Una cosa que distorsiona absolutament és el fet de constatar que aquest rei Alfons VI, que és el que sempre invadeix Aragó i sempre està amenaçant Aragó i fa fins i tot un setge a Saragossa i clar, és ell, si és ell mateix, què coi m'estàs explicant tu ara? M'estàs explicant una fàbula. Per què? Perquè tu ets el rei d'Aragó, diguem-ne, no? I si entra a Saragossa, entra a Saragossa, com entren tots els monarques a totes les seves capitals i a totes les seves ciutats importants. Entra a Saragossa, punt, s'ha acabat. Ni setge, ni guerra, ni històries, perquè és ell mateix. I per tant, el que sí que hi ha és un conflicte que dura segles entre, podríem dir, la corona,
és a dir, la monarquia i els comtes. Perquè sí que és veritat que hi ha dos models i que aquests dos models al segle XI clarament s'enfronten, que és el model de, ei, escolta'm, tranquils, pau i treva, negoci i no emprenyem gaire, que tenim feina aquí. I l'altre model que és, escolta'm, a mi no em atabalis, que jo per guanyar-me la vida haig de conquerir territoris i haig de cobrar impostos a la gent, perquè aquí ja està tot conquerit i està tot repartit. I per tant aquests són els del Far West, o sigui, van sempre cap a l'oest, per això nosaltres diem la reconquesta famosa aquesta de nord a sud és mentida. El que hi ha és uns conflictes per recuperar territoris, però sempre són d'est a oest. En fi, però és això, és una qüestió econòmica, és un model de societat. És, en fi. 5? Em dic Jaume, soc de Terrassa i amb la mateixa mesura que he anat creixent m'estic donant compte de la meva ignorància. M'agradaria saber si tot el que la conferència aquesta la té amb algun llibre on jo pugui... Aquest llibre està a mig escriure. O sigui, jo el que sí que puc dir és que l'any passat, quan vaig acabar la conferència, vaig dir que el que hauria de ser possible és que hi haguessin més investigadors que es posessin a treballar amb tots els suposats reis de Castella, perquè no n'hi ha ni un que sigui castellà, per entendre'ns, i aleshores dius, però això s'ha d'estudiar, s'ha de documentar, s'ha de mirar en detall i tal, jo no tinc ni temps, ni paciència, ni ganes, diguéssim, per fer-ho, però sí que em vaig comprometre a fer Urraca, perquè a mi em sembla que és Urraca on es produeix la trampa grossa, no? I a partir d'Urraca, esclar, llavors cauen tots. Bueno, si algú s'atreveix a fer-ho, endavant. Jo l'únic que sí que intentaré és acabar la part aquesta que he fet de recerca i posar-la en format llibre i ja està, i alguna hora o altra, si algú vol editar, doncs fantàstic, estaré encantat de la vida. Una altra cosa que voldria saber és, ha dit que el monestir de Santa Cecília és el més antic d'on? De Montserrat. El monestir actual de Montserrat, sí. El més antic, va començar a Santa Cecília i em sembla que és del segle IX o una cosa així, o sigui, molt, molt, molt antic. I en aquest context és quan aquest abat, Cesari, fa aquesta operació política d'anar-se a fer proclamar, diguem-ne, arcabisbe d'un territori que encara era en mans sarraïnes, o sigui, Tarragona encara no s'havia rescatat, diguéssim, de la taifa o de... si em sembla que era una taifa. I l'última pregunta. Lleonard Sarrovira, nascut a Vinci, era català? Segurament. A veure, si s'entén per català ser d'un llinatge català, jo n'estic 100% segur. Si ser català vol dir haver nascut aquí a Sants, al barri de Sants o aquí a Montblanc, segur que no. Perquè aquesta família, que eren actuaris, eren gent que treballaven a la Cancelleria, quan es produeix el conflicte entre el papat de Roma i els Anjou, fonamentalment, i els catalans, aquests es posen en el bàndol, diguéssim, del cisma d'Occident. És a dir, se'n van, treuen el papa de Roma, el porten a Avinyó i allà creen la Cancelleria. El palau més important d'Avinyó, el dia que hi aneu a fer una visiteta per allà, que és molt bonic, és el palau precisament dels Rovira. De la Rovira. Pensava que era el Palau dels Papes. En italià, de la Rovere. Sí, sí, però són els Rovira, que són actuaris, són notaris i són, diguéssim, persones que treballen en el més alt nivell de l'administració de la Cancelleria de la Corona Catalana i que passen, en aquest cas, a treballar pel papa defensat pels catalans, els occitans, diguem-ho així, i una part, diguéssim, de l'Església castellana, o sigui, també. O sigui, el Palau Rovira d'Avinyó era de la família Rovira. De la família Rovira, clar. Del qual neix Cancellers. El Lleonard va viure o sigui, a la seva època era aquell territori era català. No és que fos català, no era català, però formava part d'aquest projecte polític. I aleshores d'allà se'n van a Ancona.
perquè és una ciutat estratègica, està bé, té la vora del mar, etc. I d'Ancona diuen que ve precisament el de la Rovere, el primer papa de la Rovere, que és Sixte IV, em sembla. Bé, com que ara no, ell no s'escaparà, sinó que estarem aquí, hi haurà, no sé, un dinar, no ho sé. Hi haurà un dinar, podeu continuar fent-li preguntes. En el final, el que passa que ja som per sobre dels límits del temps i tenim el següent ponent aquí fora, que és en Llogari Pujol, esperant. Per tant, deixem el temps bàsic de 5 minuts, sobretot 5 minuts, no us entretingueu entre una conferència.